Bon dia. Distingides autoritats, senyores i senyors, molt bon dia, benvinguts, benvingudes a aquesta 24a atípica Fira del Llibre del Pirineu. Gràcies molt especialment per ser avui amb nosaltres per dos grans motius. D'una banda, per fer costat un any més a la cultura, que això és important, i per fer-ho també amb aquest escrupolós respecte que l'organització ha previst per tal que no només en puguem gaudir, sinó que ho fem de manera segura. Abans de començar, m'agradaria fer esment de les persones que avui a través de Boliana Edicions, d'Edicions El Pirata, de Pagès Editors, de l'editorial Piolet, de la llibreria Horitzons, de Garcineu Edicions, d'Edicions Salòria, de Tradillibreria, d'Edicions Sevillà, d'Ònix Editor, Sarrià de Llibres, Cuscusians, la Rosa Guix i Lletra Impresa Edicions estan aportant el seu granet de sorra perquè aquesta fira, juntament amb l'Associació Llibre del Pirineu, avui sigui possible i ens puguin transmetre la seva passió pels llibres i la seva dedicació al territori. I dit això, sense més preàmbul, comencem amb la primera de les entrevistes als autors que avui tenim el gust de començar amb un llibre que porta per títol Les oliveres i altres paisatges, un llibre que signa l'Evarasa amb il·lustracions d'Assumpta Arasa i que és un llibre que ha publicat Edicions Salòria, un llibre de poesia del qual avui en parlem amb la seva autora. Bon dia, Eva. Bon dia. És una obra poètica que jo no sé fins a quin punt s'ha anat construint com a corpus o a partir d'un determinat punt, a partir d'un poema concretament, els estic fent l'espoiler ja, però a partir d'un determinat punt comença a fer-se gran de forma més concèntrica. Com va tot aquest procés? Sí, efectivament, has fet un spoiler. He fet un spoiler. Perquè la Noemi coneix una mica la història, no? Sí, de fet, el llibre parteix sobretot d'un dels poemes, aquest poema dels ametllers, que és un poema que va sortir a raig, tampoc és molt llarg, però va sortir a raig en un moment molt concret, en un moment que van diagnosticar una malaltia terminal al meu pare, i vam anar tots a l'hort, i teníem l'hort i teníem el tros amb els ametllers, i de cop i volta el que me'n vaig adonar és que estàvem mirant aquells arbres que en aquells moments estaven florits, però que el meu pare ja no arribaria a veure el fruit d'aquells arbres, i a partir d'aquí aquest poema, ja dic, va sortir a raig, i crec que a partir d'aquí el conjunt de poemes es va anar desgranant. Jo crec que sí que hi ha un tema que va sortir en aquest llibre. D'una banda és un homenatge al meu pare, això ho reconec, hi ha molta part dedicada al meu pare, però el que intento fer a través d'aquests paisatges és rememorar moments, sobretot són moments vinculats a la infància i són moments vinculats a persones. I jo crec que sí que hi ha una cosa que va sortint al llarg del poemari, que és aquesta idea justament que em va passar ja amb aquests ametllers, que és dir, els cicles de la natura d'alguna manera es van repetint i som nosaltres els que deixem de ser-hi. I com això ho vas veient en aquests paisatges. I per mi els paisatges no són només el paisatge, sinó el que deia, aquestes vivències i sobretot les persones amb qui has compartit tota aquesta experiència. És un llibre de poemes on el paisatge és molt important, on els arbres, amb aquesta metàfora del pas del temps, també és important, però en el qual tots els records que s'hi associen també hi són molt presents. Fins a quin punt de vegades diuen que són les olors les que en certa manera et remeten a una època de la teva vida, com en canvi parlis dels paisatges com aquest anclatge amb el passat. Sí, efectivament, crec que, clar, què passa, jo ja no sé d'on soc, però jo soc nascuda a Sabadell, però el meu pare era d'un poble del Montsià, i jo crec que aquest tipus de paisatge és alguna cosa que se'm va quedar gravada a la memòria ja des de ben petit, aquests paisatges de les Terres de l'Ebre, aquestes oliveres, els tarongers també, després els van anar substituint, però els tarongers no m'interessen tant, però és veritat que d'alguna manera, no sé per què, jo tinc molt associada la meva infància a paisatges. Sí que els paisatges evidentment també tenen olors i també tenen so, però en aquest cas jo crec que predomina molt el record visual en aquest cas. Estem parlant d'un llibre de poesia, tot i que també treballes d'altres gèneres. Ara no fa gaire, ho dic perquè si encara no ho han fet, tenen l'oportunitat de llegir un conte fantàstic que ha publicat el Núvol. Gràcies. No, però que són maneres molt diferents de treballar. Totalment, no té res a veure. Jo crec que aquest llibre de poesia necessitava fer-lo perquè d'alguna manera volia mirar serenament el passat i sobretot
d'alguna manera per mi preservar la memòria de persones que he estimat molt. El meu pare és una d'aquestes persones, però no només el meu pare, també hi ha el meu avi, hi ha persones que tenia ganes de preservar la memòria i era una cosa que portava dins i que necessitava donar-li aquesta forma. En canvi, quan escric un conte, per exemple, quan escrius ficció, jo crec que l'aproximació és diferent, o sigui, clar que hi poses part de tu, però vols explicar una història, o sigui, ja no estàs parlant tant de tu, que ja sé que, clar, quan dius és que la poesia parla molt de tu, llavors com pots connectar amb altra gent, no? Però sí que m'he donat aquests dies de gent que ha llegit el llibre que hi ha certes memòries que moltes persones compartim, no? Perquè tots hem tingut pèrdues de persones estimades, a partir de certa edat, jo diria que la majoria hem passat per aquesta experiència amb la qual cosa sí que hi ha alguna que pot connectar amb tothom, i que per això crec que té el seu sentit també fer poesia, però en canvi l'aproximació a la ficció és diferent, perquè al final tu és això, penses més en un tema que vols explicar i com ho vols explicar, però emocionalment hi ha més distància. Tampoc no és un llibre trist, malgrat hi hagi una certa melangia, no és un llibre trist. Sí, jo és el que crec, que sí que hi ha aquesta melangia, però espero que no sigui trist, perquè preferia que sigui un mirar serenament, no? Sí que hi ha la melangia perquè clar que trobes a faltar aquestes persones i trobes a faltar la teva infància i aquests moments, parlo molt d'aquest temps de la infància que em sembla que d'alguna manera no passi. Quan ets petit no n'ets conscient del pas del temps, ni n'ets conscient, en algun moment també ho dic, que algun dia podràs enyorar tot allò, perquè en aquell moment simplement ho vius. Ets quan et vas fent gran que vas trobant això que ha quedat tan lluny que ho trobes a faltar, però crec que trobar-ho a faltar no té per què ser trist. I això, tenia ganes que fos més serè que trist. Quin paper hi juga l'Assumpta? L'Assumpta, que és la meva germana, que és la persona que ha fet les il·lustracions. Clar, aquí què va passar? Que jo quan més o menys tenia lligat el que creia que eren els poemes que formaven part d'un mateix conjunt, vaig voler-ho compartir amb la meva germana. En tinc dues, de germanes, però una no és... L'artista és l'altra. L'artista és la que ha fet les il·lustracions. I vaig voler-ho compartir amb ella, perquè al final, a més, moltes vivències són compartides, no? I ella de seguida ja va veure les il·lustracions, o sigui, s'hi va posar. Jo sí que li havia dit, bueno, si mai volguessis fer alguna il·lustració, no, ella en el mateix moment, justament, a ella sí que li va tocar molt directament, molt personalment, i de seguida va fer les il·lustracions, no? Per tant, vam tenir l'obra feta abans de tenir cap editorial, tot s'ha de dir, i llavors va ser la recerca de l'editorial ja que teníem. A més, també he de reconèixer que el fet que la meva germana fes aquestes il·lustracions, que les va fer molt bé, aquí estan reproduïdes, però encara tenim les originals, que a veure si algun dia els podem exposar o fer alguna cosa, però vaig pensar ara que ha fet aquesta feina s'ha de trobar la manera de publicar-la, perquè això s'ho mereix. I sí, clar, al final jo crec que aquest poemari que és tan personal, tan familiar, i tot i així és el que crec, i vull pensar que pot connectar amb altres persones, era molt important que les fes la meva germana, aquestes il·lustracions. Home, en certa manera el que fan és arrodonir, no? Exacte. No he dit el producte, però és una paraula molt lletja per un llibre de poesia, però sí el que seria l'objectiu del llibre. Jo crec que dona un conjunt, i crec que aquest llibre ha de ser així, les il·lustracions i els poemes junts. Tot i que has escrit sempre, Eva, ha estat d'uns anys cap aquí, que realment... Jo no sé si són les muntanyes, que quan va venir a viure a Andorra i tota la pesca, igual va ser el que la va acabar de decidir, però sí que hi ha d'uns anys cap aquí és quan ja has tingut més... Sí, la veritat és que més temps i més ganes. Jo crec que més temps, més ganes, i sí que, no sé, hi ha alguna cosa, això potser, no sé si queda gaire bé de dir, però jo el fet de venir a Andorra, que no era casa meva, em dona una distància de moltes coses que m'ha permès poder-m'hi dedicar més a escriure. O sigui, tenir més l'estat mental, el fet de tenir aquesta distància física. Sí, m'ha anat molt bé, i això, i ara de fet estic molt bé aquí. O sigui, que continuaràs escrivint aleshores. Sí, vull seguir escrivint i a més m'agradaria seguir escrivint des d'Andorra, sí. Estava pensant que moltes vegades aprofitem abans, quan parlem amb els diferents autors, perquè ens expliquin una mica com és això del procés creatiu, perquè abans deia el poema de les oliveres, que és el que dona títol precisament al llibre, li va sortir com molt a raig, però en canvi tenim la imatge de que no necessàriament ha de ser així i no tot el llibre ha sortit a raig. No, efectivament, no. És tal qual. El de les oliveres surt a raig també, el de la tempesta. El que és raig és el dels ametllers, però el de les oliveres, que és aquest de la tarda de tempesta, aquest també és a raig.
perquè a mi em passa quan escric poesia, sobretot que hi ha de cop i volta alguna imatge que em ve al cap, no? Alguna imatge que vinculo a un record, a una emoció, normalment se'm converteix en un vers. I a partir d'aquí la cosa és com un fil que estires i surt. Però d'altres vegades les coses les has de pensar efectivament una mica més, i a vegades també passa que surt a raig i un cop ha sortit després dius no, ara anem a corregir, no? I a buscar. La gràcia de la poesia, el problema que fa és que després la meva obra sempre és molt curta, però clar, la poesia el que busques és amb el mínim intentar expressar el màxim, no? És un exercici de síntesi, o sigui, intentes que cada paraula tingui un sentit, n'hi ha que són obligatoris per un tema de sintaxi, no? O de comprensió. Han d'encaixar. Sí, exacte. Però intentes això, no? Intentar depurar al màxim, no? Intentar trobar com això, com amb les mínimes coses pots transmetre el que tu vols dir realment. El lector de poesia és un lector no majoritari, és un lector minoritari, però en canvi és un públic molt fidel al mateix temps. Això ajuda o en aquest cas et posa més pressió? Perquè clar, també és un públic molt exigent normalment. Això sí, no és que em posi pressió, però em produeix respecte, i perquè a més crec que hi ha moltes maneres d'aproximar-se a la poesia, no? I jo crec que el que escric és com molt planer, no? No és que... És això, sí que hi ha una feina, després menys algun que ja dic que ha sortit molt tal qual, no? Però en general després hi ha una feina de reescriptura i de dir això potser no ho dic d'aquesta manera, d'aquesta altra, però també sé que, clar, també hi ha poetes que fan una altra aproximació a la poesia que també pot ser molt emotiva, però que és molt, que tenen un treball amb la llengua més elaborat o diferent. Més elaborat o diferent, exacte, no? Però dius, clar, jo llegeixo, no sé, penso Josep Pedrals, no? Dius, clar, és una manera de fer poesia molt diferent i penses, igual pensaran que això, si mai llegís alguna meu, igual pensaria que estàs una mica pervertint la poesia, no? Perquè intento fer alguna molt senzill i que arribi que s'entengui fàcilment, no? I que puguis arribar a connectar això de manera molt intuïtiva. Suposo que part de la gràcia de la poesia és justament això, que agafes sentiments que són molt íntims, molt personals, vivències molt íntimes i personals, però que passades justament per aquests sedars es converteixen en vivències universals i que per tant és molt fàcil, a mi m'hi he trobat, no? de sentir-te identificat amb situacions que no tenen segurament res a veure, però sí que són vivències compartides perquè justament són molt universals. És que és el que intentes, no? Tu parteixes de la teva experiència, però saps que moltes persones compartim experiències similars i al final és una manera de comunicar-nos, no? També la poesia, com qualsevol altre llenguatge literari, fins i tot artístic, el que tu busques és aquesta connexió amb altres persones, i jo mateixa com a lectora què busco? No? Doncs dir, ostres, no? I a vegades et passa que llegeixes algú de fa 200 anys i dius, he connectat amb aquesta persona amb el que m'està dient, no? I això d'alguna manera, doncs, no sé, teixeix aquesta xarxa humana de la qual ens agrada formar part. Les oliveres i altres paisatges, un llibre que signa l'Eva Arasa amb il·lustracions d'Assumpta Arasa que podeu trobar publicat a Edicions Salòria. Eva Arasa, moltíssimes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies. Gràcies, Eva.